va néixer l'any que va esclatar la guerra. Que hi havia molta escassés de menjar i de tot. Però no hi havia ni clavegueram, ni aigua. Econòmicament va portar un daltabaix molt fort. Els nacionals ho van fer tot malament, però els altres també ho van fer tan malament com van poder.